Bon dia. Bon dia. Què vos diuen a vosaltres? Fosat, Toni, Bàrbara, Catalina. I a quin curs aneu? A segona. Molt bé, m'han dit que heu fet un projecte sobre els oficis. Sí. Què són, Toni i Maties, els oficis? Per feines. Feines. Molt bé. Ferran, quantes feines coneixes? Un muntó. Per exemple? Bomber, fotògraf, vendedor, també... L'ajudes, Toni i Maties? Sí. No, fort, que jo t'he sentit. Mestre. Mestre, Doctor. doctor, Enfermer. enfermer, Bàrbara, Un oculista. oculista. Catalina, en sap qualcun, tu? Policia. Policia. Molt bé. Peluquer. I perruquer. I Motorista. motorista. Per exemple, Bàrbara, el teu papà de què fa feina? De bomber. I quina és la seva missió? Rescatar la gent. Rescatar la gent de què? Del foc. Del foc. I quines eines té el papà? Una manguera. Una manguera. I una escala i un camió. Correcte. I el pare de na Catalina? De què fa feina? De tenda, ropa, gafes... Venedor. Venedor. Molt bé, se diu venedor. I té una tenda molt gran. Sí. Molt bé. I el papà o la mamà d'Antoni Maties o el papà i la mamà? La mamà de mestre i el meu papà de contractar gent a un restaurant. I el papà i la mamà d'en Ferran? El meu pare de mestre i el meu pare de venedora. I heu anat a visitar feines de la gent d'Artà? Sí. Quantes feines hi ha a Artà? Hi ha moltes. Sí. Qui me vol contar? Vinga, Catalina. Feina de policies i de mestre i de vendedors i de la tenda de mascotes. De la tenda de mascotes. De Bàrbara, quina més? Heu anat a visitar qualque fàbrica? Sí, licors Moya. Sí. Licor Moya. I què fan en el Licor Moya? Licors. Herbes. Herbes. I què són les herbes del camp? No. Mem, Toni Maties, me vols explicar com se fan les herbes? Què hi havia en aquesta fàbrica? Pues moltes plates, botelles, màquines, màquines, licor Moya. Licor Moya. I qui volíeu saber vosaltres quan vareu fer el projecte? El que volíem saber era de què tratava. De què tratava les coses i com se feien. Exactament com eren els oficis. Correcte. Quin ofici? Tu tenies un ofici en particular que volies saber, Bàrbara? Pues peluquer. Perruqueta. I heu visitat una perruqueria? No. I ha vengut un perruquer aquí? No. No va venir... Amén, qui va venir? La mare del Xavi i la Laia. Eva, que té una perruqueria i que me'l va ensenyar. Jo vaig aprendre 4 coses més o manco de lo que va explicar ella. Que jo no sabia mai. Nos van posar metges Sí? i van explicar de los colors sense mesclar o si no la gent s'enfada i si s'ha mesclat un altre color que la gent no volia, pues que s'enfadarà. Clar. Com si tu ara que dius que vol que te posin color vermell i surts de la perruqueria i surts amb els cabells grocs, t'enfades. Sí. I tu, Bàrbara, de quin ofici has après una cosa xula? Pues... Què t'agradaria tu fer quan fossis gran? De què t'agradaria fer feina? Mestre, De mestre. Què és el que t'agrada dels mestres? pues que fan escola. Fan escola? A tu t'agrada molt això de fer escola? Oh? I en Antoni Maties, què li agradaria fer feina? No ho he pensat encara. Ah, no ho ha pensat.
I de les feines que més vares veure-te, de licor moeà, de la perruqueria, de... a on més vara abonar? A fusteria, una fusteria vara abonar. Jo no hi vaig anar perquè era de viatge. A la biblioteca. Un moment.